Hola, què tal? A 6 de maig que estem avui. Informació de servei. Más de lo mismo. És a dir, núvols al matí i pluges a la tarda, amb un clar descens a les temperatures. No patiu, que ja vindrà el sol i la caloreta, però de moment encara amb jaqueta. Anem a les notícies. Els ingressos per tabac decauen gairebé un 30% durant l'abril, situant-se en els props de 8,5 milions d'euros. El mateix mes del 2024 es van recaptar més de 12 milions i la xifra global en els primers 4 mesos també s'ha vist minvada en un 28,5%. Ja ni el tabac. Aviat no ens quedarà res, perquè de neu, un any sí, 3 no. Tinguem-ho clar. Més coses. Escaldes inicia un estudi per demostrar els efectes terapèutics de les aigües termals sobre la salut de les persones. Un equip mèdic prepara un estudi amb 50 participants per analitzar els efectes, com dèiem, de l'aigua termal d'Escaldes en diverses patologies. I si tot va bé, txa-txan! Tot ple de turistes de més de 80 anys a veure si l'aigua els allarga la vida o els hi treu les malalties reumàtiques. Va, acabem amb successos, si podem dir així, perquè 4 joves van ser controlats en una baralla a l'exterior d'un local d'oci nocturn arran d'una presumpta agressió sexual. Els fets van ocórrer quan un amic de la víctima, de 21 anys, en assabentar-se dels fets, va agredir el presumpte autor, juntament amb 2 altres joves. Vinga, va, a la comella falta gent. I ho deixem aquí. Demà ens tornem a posar. Més i millor, si voleu, clar. Adeu!